sembla que tenim les etiquetes que us serviran d'aquí a una estona per acompanyar la Núria Albertí, que és escriptora i poeta, amb més de 10 poemaris publicats per públic infantil. Núria Albertí llegirà 2 poemes del seu llibre Gri-Gri i altres animalades, que ja va per la 4ª edició, la qual cosa s'ha de celebrar en un camp tan difícil com el de la literatura infantil. El programa deia que l'actuació de la Núria tindria un punt de sorpresa, però em sembla que el primer poema, Núria, va sobre un pou, no em sembla? Sí, ja ho veureu, jo soc l'única que faig poesia per nens. Sí que volia comentar que la poesia per nens té una característica, ja ho veureu, i és que hi ha rima. És a dir, veureu que les paraules al final sonen igual, el so és el mateix. Això fa que tingui una certa música, d'acord? I sí, ja veureu, la sorpresa ve després, que us faré participar una mica, a veure si us animeu amb mi a fer el segon poema. El primer era un animal que viu en un pou, i ja veureu que ha de fer servir la seva creativitat per resoldre un problema que té. Jo quan faig tallers de poesia als nens sempre els explico que es pot fer poesia de qualsevol tema. En el llibre de Gri-Gri i altres animalades hi ha de tot tipus, de ratpenats, surt de tot allà. D'acord? Diu així: al mig del jardí hi ha un vell pou de pedra, amb tan mala sort que els desigs esguerren. Ha estès la llegenda un gripau tostat, cansat que li caiguin monedes al cap. Gràcies, Núria. Ara el segon poema em sembla que demana la nostra participació. Jo us convido a que seguim la Núria en aquest joc que ens proposa. Teniu unes frases, no sé, jo tinc una aquí, la número 1, que és gri, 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 no és cap violí. A veure, el següent poema va d'un grill, això està clar, ja ho hem vist. Necessito que feu la veu dels grills. Hem repartit per aquí unes targetetes, però no sé si alguna ha trobat alguna, si fossin bitllets. A veure, aquí tingui la número 1, que és aquesta que jo tinc, gri, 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 no és cap violí, que sí que heu dit, i que ho diem tots junts. Us sembla que ho diem tots junts? 1, 2, 3, gri, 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 no és cap violí. Hi ha algú que té la frase 2, no em sembla? Sí? Vinga, aquí està amb el número 2, direm gri, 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 oi que sí? La número 3, que és gri, gri, gri. Afina amb mi. Afina amb mi. La repetim aquesta, que una mica pitjor. Gri, gri, gri. Està més accelerats, gris, que fa molta calor. I l'última, gri, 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 soc aquí. D'acord? Qui la té, la 4? Oh, molt bé. Hi ha molts quadres. Ell és el director d'orquestra. Més o menys. Va, fem la 4. Gri, gri, gri. Així m'agrada. Ara fem un joc. Jo faig un joc amb números, vaig dient 1, 2, 3, 4, d'una forma aleatòria, a veure si l'encertem. Comencem per l'1, Gri, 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 no és cap violí. La 3, gri, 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 afina amb mi. La 2, gri, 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 oi que sí. La 3, gri, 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 afina amb mi, la 3, I la 4, gri, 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 soc aquí. És molt fàcil, Ara sí, el poema sencer, jo us aniré avançant una mica, a veure si fem 1, 2, 3, 4, a veure si ho fem bé, que si surt bé segurament ens anirem més contents cap a casa. I si no, una olla de gris, Vinga, tot entrant en un carrer, un concert com de violins. M'acosto a una claveguera. Jo diria que és a dins. Gri, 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 no és cap violí. L'espectacle musical bullia amb arrogància, fent servir la claveguera de caixa de resonància. Gri, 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 oi que sí. He avançat cap a la reixa i m'he posat a mirar. Caram, ni veient-me l'ombra, que et deixa de cantar. Gri, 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 afina amb mi. Una fulla seca he vist vibrar de forma discreta. L'he aixecat i aquí tenim el grill, que ni així s'inquieta. Gri, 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 soc aquí. Moltes gràcies.